I avui ve una altra pota d'aquesta, l'última nit al karaoke, que és la Paula Màldia. Paula, bon dia. Bon dia. Com esteu? Com estàs? Molt bé. Tinc un problema. He avançat, tal com li vaig prometre a l'Artur Busquets i a la Guineu, he avançat la sèrie, perquè em deien, tio, no l'has vist? He tirat milles. Però he arribat al segon capítol, l'he acabat. Clar, llavors, a mi encara no m'has vist. La Paula no surt fins al quart. Exacte. No? I a més surts per partida doble perquè fas de bessones. Sí, de fet, la gent encara, de moment, només n'ha vist una, però ara que crec que s'emet el cinquè a TV3 dilluns que ve, no passa res, perquè crec que ja s'ha vist en tràilers. Sí. Surto per partida doble perquè faig de dues bessones, la Gemma i l'Anna. Però hi haurà joc de confusions una mica vodevilesca, en plan, qui és Liam? És molt vodevilesca. Sí, vale. És una mica qui sedueix aquí, sí. Tu, Londres i jo, Califòrnia, perquè hi ha un moment en què decideixen intercanviar-se, llavors sóc jo tota l'estona, evidentment. Però en aquest cas, és l'estructura clàssica en la qual una parella de bessons o bessones s'aprofita de tenir aquesta imatge igual a efectes seductors, o és algú que té la parafília de vull liar amb les dues bessones? No. És el segon, eh? Seria el primer. Entesos. Seria el primer. Sí. De sobte, les dues germanes els hi va fatal la nit per diferents raons i decideixen intercanviar-se per intentar la una arreglar el marrón de l'altra. Avui s'ha convidat la Paula Màlia. Pensareu que és per això, perquè és una de les protes de les moltes protes, perquè és molt coral aquesta sèrie, L'última nit al karaoke, que teniu a TV3. O pensareu, és perquè és també prota de Valèria a Netflix, que s'ha posicionat entre les sèries més vistes a nivell internacional, o pensareu, és que La mala addicció, que està al llibre de Gràcia, Jordi Oriol, Carles Pedregosa, la Paula Màlia i tal, o pensareu, tantes altres... Doncs no, és perquè estem convidant a totes les mamsels. Especial mamsels, sí. És 2008 style, va venir l'altra Paula, la mamsel menys coneguda, la setmana passada. Sí. Avui ve la Paula Màlia i la setmana que ve vindrà la Bàrbara Mestanza. Vale? Sí, el rotllo, el motiu, el claim és aquest. Sí. M'encanta. Perquè hi ha la Rigoberta... La Paula Ribó ens va dir que mamsels estava finiquitat, això sí, tot i que no havíeu fet mai cap comunicat. No, perquè de fet entre nosaltres és una cosa com que es va donar bastant natural. Mai ens vam asseure un dia i vam dir fins aquí, ja està, no tornarem a tocar mai més juntes. No, però cada una va començar a currar per separat i va haver un moment en què era bastant difícil trobar-nos com per tornar a composar. Doncs trobarem a faltar les vostres cançons. De fet, les trobarem a faltar des de fa 10 anys, no? Però endavant. Sí, de fet, ja fa 10 anys que no toquem, vull dir que... Mira, en Javi Guar, referint-se, entenc, a L'última nit del karaoke, diu, és una sèrie brutal, sincerament, més produccions així són les que necessitem. Guai, perquè el que diu en Javi Guar també, perquè a TV3 tenim una sèrie que és una sèrie bastant atrevida, no? Pel que fa a estètica, pel que fa a la temàtica, hi ha molts actors i actrius que descobrireu. Sí. Hi ha una direcció com molt moderna, no? Jo crec que està molt bé. De fet, els directors, el Pedro Abreu, el Serapi Soler i l'Oriol Pérez, són bastant cracs i és un projecte molt seu que han dut a terme i realment jo crec que el karaoke, la factura, no? Vull dir, és un karaoke que no existeix, és la sala Astoria que l'han remodelat sencera. És l'Astoria? Sí. Ostres! I és un karaoke que jo penso, ojalà tenir un karaoke així a Barcelona. Molaria molt, eh? Penseu que és tan gran que té cuina, bona cuina, val? Sí. Bona cuina oriental, té sales VIP, amb el seu karaoke interior dins de la sala VIP, té una sala general, és un lloc de trobada que aquí no tenim. No, bueno, o si el tenim jo no el conec. Vale. Perquè, sí, més ara no, postpandèmia, que ve de gust una miqueta de karaoke i una miqueta de xerinola, doncs sí, tenir un karaoke així. Escolta, els dos personatges que interpretes sí que ho puc dir, perquè sí que se sap, perquè veig que sí que està aquí el guió apuntat. Sí. Són la Gemma i l'Anna, dues bessones. La Gemma, actriu de teatre, que desitja progressar, i l'Anna és tímida i vergonyosa, que desitja no ser-ho, suposo. No sé. Tu amb quina t'identifiques més? És una mica una barreja de les dues. Jo crec que més amb l'Anna que amb la Gemma, perquè la Gemma és bastant més terremoto i jo crec que jo sóc bastant prudent a la meva vida privada. Sí? Series la menys terremoto de les mamsels? Jo pensava que era la Paula Ribó. No. Mira què et dic. No. Jo crec que la més precavida sóc jo. Sí. El que passa, les coses sí que et van bé, és a dir, no com a la Gemma, l'actriu que interpretes, sinó que la cosa funciona. La Paula Màlia avui ens explica més coses que està fent. Todo lo que hago es para vos. El tesoro se está hundiendo. Todo lo que hago.
és que, a banda d'aquesta participació de la Paula Amàlia a L'última nit del karaoke, també et tenim a Netflix, en aquesta nova temporada de Valèria. S'han estrenat la segona temporada aquest estiu, no? Sí, exacte. I tu segueixes tenint... Mira, aquesta, honestament, Laia, tu l'has vist? No. Aquesta és la que no hem vist. Mira que Roger ha anat al teatre i jo he vist L'última nit del karaoke, però aquesta no l'hem vist. No us preocupeu. Així que explica'ns, què hi fas, Paula, en aquesta Valèria... I per què aquesta sèrie està funcionant tantíssim? Doncs mira, és la història al final de quatre amigues a Madrid. Seria una miqueta... Hi ha molta referència, no, a Sex in Nova York, però duta ara i una mica a la madrilenya, no? Però, estan un però... bon malassenyer, o no? Sí, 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 totalment. Vull dir, s'ensenya el Madrid més moderni, per dir-ho d'alguna manera, no? Moderni, que és molt boomer, de l'expressió, sí, sí, no? Però vull dir que ens fem sí, la idea. Sí, és que ens fem grans, ja. Paula Amàlia, tens 30 anys, ja, eh? Exacte, 31, o sigui, imagina't. I és una sèrie que realment ha funcionat molt a Netflix, perquè jo crec que és molt fresca, es veu molt ràpid, al final són quatre amigues amb les seves anades i vingudes, i jo crec que el grup d'amigues funciona molt bé i crec que és un bon retrat generacional, la veritat. Apareix en el repartiment, comparteixes amb una altra actriu catalana, la Diana Gómez, sí. I també apareixen la Silma López i la Teresa Riot, i pels que sincerament hem dit que no l'hem vista i per l'oient que no l'hagi vist, ens trobarem temes generacionals ja clàssics en l'audiovisual o es trenca una mica allò de tinc 31 anys i no tinc nòvio, em vull suïcidar. Ni futur. No tenir futur sí que torna a ser actual. Això sí. Però voler-se suïcidar és no tenir futur. Ah, sí, això t'ha descomptat. Sí, això sí. Sí, o sigui, sí que la crisi, o sigui, és la crisi dels 30. El que passa que crec que s'intenta donar com una nova visió, no? Que al final tu pots no tenir nòvio i no voler-te suïcidar, sinó que pots ser molt feliç estant sol i aprendre a estar sol. I aquestes noves maneres, no?, d'afrontar tots aquests problemes. Jo crec que intentem almenys donar una visió una mica més moderna de la que es donava fins ara. Quins conflictes tenen a banda d'aquest problema, per així dir-ho, emocional? Temes de feina, de... Hi ha mil temes de feina, hi ha mil temes de com gestionar l'amistat, a nivell de perspectiva, no?, de quin pensava que seria jo amb 30 anys. És la típica crisi dels 30, no? Quin pensava que seria qui realment sóc. Sí. Fan allò tant de Madrid de sortir diumenge a la tarda com si no hi hagués demà? Sí, sí, de fet va ser perquè paro vam rodar just quan estava tot tancat. Bueno, Madrid no tan tancat com a Barcelona. No, com enlloc, sí. Perquè és la llibertat, allà. Sí, exacte, llibertat Madrid, no, però desastre. Però sí que és un món on no hi ha hagut Covid, llavors era l'únic lloc també nosaltres rodant on de sobte podíem sortir. Vam anar a Media Spuri, que no sé, per la gent que no ho conegués, una discoteca de Madrid bastant guai, i de sobte ens la van obrir per nosaltres i estàvem tot l'equip de rodats allà, evidentment rodant i treballant. Era bombolla, no?, tots quatre, suposo? Sí. Sí. Per cert, ara estava recordant que amb The Manzels, amb el projecte que comparties amb la Paula i amb la Bàrbara, sí. Ja cantàveu, ja reflexionàveu sobre temes generacionals. Sí. Generació Tofu. Uf, sí. Criades per Doraemon, que vols esperar. Sí, clar, tot, sona com tot molt vintage, no?, ara, de sobte. Però sí. Ja detectàveu certs tics del que seria el futur veganisme del 2020, no?, gent menjant tofu i seitan com si no demà. Jo crec que just va ser quan començava, no?, tota aquesta febre del menjar més sa, del revisar-nos els uns als altres i d'aquestes contradiccions, no?, de menjo tofu i tot com molt vegà, però alhora surto de festa i em foto una merda que no s'acaba, llavors. Bueno, millor que només fotre's merda. Exacte, sí, sí, no, totalment. Què t'anava a dir? Podria ser que de Mamzels estiguessin una mica avançades pel que fa a qüestions com a feminisme? Mira, va ser curiós perquè va ser just abans de que comencés tot el tema del 8 de març, no?, i tota aquesta onada tan necessària a nivell feminista. Bastant abans, diria. Sí, i llavors jo recordo perquè havíem llegit menys, perquè ens coneixíem menys, perquè ens havíem treballat menys, que la gent ens deia, sou feministes, i a mi em feia por dir que sí, quan ara sóc una gran abanderada. Sí. O sigui, i crec que tothom ha de ser feminista, si no és que hi ha algú que no ho has entès bé. I jo recordo quan ens ho preguntaven en entrevistes, era com, ostres, és que em costa posicionar-me, és que no sé què, i penso, ostres, com ha plogut i què bé. Fantàstic. Doncs mamzels que ja eren allà, traient les vergonyes de certes generacions, sí. Que ens creiem molt moderns. Més coses. Aquests dies també tenim... Paula, què et passa? És que no pares, eh? No paro. És que és actriu.
Ja. Bueno, sí, és actriu, però hi ha molta gent que està, malauradament, vivint una situació més precària que la teva, no? La sort d'estar treballant bastant. Déu-n'hi-do. La mala addicció, això és un muntatge. Ara estem en l'àmbit escènic teatral amb en Jordi Oriol i en Carles Pedregosa en aquesta obra que en Jordi Oriol s'ha endensat en Shakespeare. Tu la vas anar a veure, Roger? Sí, mira, i agafant el fil d'això de Shakespeare, em va passar una cosa que va condicionar bastant la meva atenció, i no sé si fins i tot la recomanaries, Paula, que és que jo vaig anar al teatre sense mirar-me res. Em sabia dia, hora i títol. La mala dicció. Atenció, oients, amb un espai al mig, perquè aquí hi ha un devessall de jocs de paraules i de dobles sentits que t'explota el cap al minut 3. La qüestió és que, com que jo no m'havia mirat ni el tríptic ni l'opuscle, vaig començar a pillar, gràcies als meus coneixements mitjans baixos de cultura general, vaig començar a pillar que això estava referenciat a Shakespeare quan l'obra portava ja una estoneta. Clar, sí. Això afecta l'impacte que em podria causar aquest espectacle, que d'altra banda és de clown i també musical, oients, ara us ho direm. Home, jo crec... Sí, clar, sens dubte. Jo crec que m'hauria final... mirat abans el reparto. Bueno, jo crec que si saps una mica que és una versió de... una perversió, que li diu el Jordi, de Macbeth, al final, doncs, vas una miqueta menys perdut. De fet, a mitja hora em vaig aixecar al Teatre Lliure i vaig dir... Ah! Ara ho he entès! Ah, vale. Sí. Sí, el que passa que... Bueno, és una versió de Macbeth, al final, on molt versionada, on es juga sobretot amb els jocs de paraules. Jo crec que és un gran homenatge al català i a la llengua i als jocs, no?, i a la intenció que pot tenir la llengua dins d'un espectacle. Penseu, oients, que no és que hi hagi molts jocs de paraules, sinó és que cada línia, cada vers, hi ha com a mínim un encavalcament i un doble sentit, clar, com a punt de partida. Veig prou centrada la Paula, també, no? Bueno... Aprendre's aquest text que ahir m'explicaves tu, Roger. De fet, a veure, aprendre's una obra de teatre sencera de dalt a baix suposo que és lloable, aquí no som actors i no entenem com us ho feu, però igualment aquí t'has d'aprendre, crec que l'entonació de cada vers perquè el joc de paraules entri, si no la cagues. Sí, jo és de les que més he patit per aprendre'm, perquè pares una obra que és en vers i és vers rimat. Aleshores, és o ho dius, perquè de vegades dius, bueno, puc dir-ho més o menys i no passa res, però aquí o ho dius o no ho dius. Jo... Ojalà fos suficientment hàbil com per poder improvisar en vers, però no sé. Va, necessito una cosa, ho sento. Necessito que em diguis un fragment, ni que sigui molt petit. Sisplau. Sí, i tant. Perquè vull entendre-ho. Hi ha un monòleg que, per exemple, és... Ai, ara, espera, fora de context, però és... sang, torna, res a fer. Sang, tornem, i sang de nou, sang traïdora, sang que ataca, sang que brita la invasora i no marxa, la sang ganxa per tots els mals, prou. Què ho fa que la sang molla, no es treu, no s'evapora i s'englutina i s'embrolla sangonals avall, com un riu sense compresa caient, baixant per naturalesa fins que la sang s'enqualla. Bueno, i segueix molt, però... Això és una petita mostra, és tot el rato així. Aquest és dels mitjans. Sí, vull anar-hi. El text, de veritat, l'ha escrit el Jordi Oriol, ho ha dirigit el Xavier Albertí, i el text és meravellós. Hi ha comèdia, perquè els jocs de paraules són per divertir-se, hi ha tragèdia, també, vull dir, és una cosa shakespeariana, per molt reversionada que estigui, i també podríem dir que hi ha una mica de tema de clown. Penseu que són tres personatges, els que serien Mr. i Lady Macbeth, i un bufó, que també exacte, és molt shakespearià, i, per tant, hi ha molta comèdia, hi ha molt de clown i, a més, hi ha música, perquè toqueu instruments, hi ha tot. Sí, toquem uns instruments que jo crec que val la pena conèixer-los i veure'ls, que són uns instruments que es diuen baixet, són d'uns germans francesos, i n'hi ha un dels dos, n'hi ha un que és més percutiu i n'hi ha un que es toca amb aigua. Són unes barres de... Sí, són unes barres de vidre que, si et mulles les mans, està connectat com en una mampara de metall molt grossa que faria com d'amplificador, i aleshores... Sí, crec que el Nico Roig no va fer... Sí, el Nico Roig, sí, exacte, sí, totalment. Vale. Sí. I els fem servir, ens els van deixar, i és bastant guai, la veritat. Quin instrument domines tu a la vida? Tots i cap. Vale, ets com jo. Agafes un ukulele i treus quatre notes, un piano, no sé què, i malament. I això és fàcil d'aprendre, més o menys? Clar, jo sé tocar el que sé tocar per l'obra i no em tragueu d'allà. Clar, ells dos, el Jordi Oriol i el Carles Pedregosa, sí que són dos músics i molt bons músics, i jo he anat una miqueta més remolc. Per acabar, en aquest espectacle que es diu La mala addicció, em va donar també la sensació de somni i, si em permets dir, quasi de malson. Sí. De tres personatges fora del temps i de l'espai, que no sé si estan en un infern o una dimensió paral·lela, i, a més, vestits de lluentons, però uns lluentons de blanc sobre negre, com si estessin als confins de l'espai, com si fos terror còsmic. Sí, no, totalment d'acord. Jo crec que, al final, no, és una lluita per l'ambició, pel poder, i com això al final ens corromp a nosaltres i ens corromp com a personatges i a la societat. També hi ha un moment que es fa una reflexió sobre això. També dir-vos, oients, que si us ha semblat molt estrany aquesta mena de perversió de Shakespeare amb una aglomeració de jocs de paraules i rimes impossibles i tot amanit amb música, comèdia i tragèdia, dir-vos, i també dir-te, Paula, que almenys el dia que jo vaig anar, la gent estava
molt dintre. Sí, sí, la veritat és que... Jo mirava l'escenari, mirava el públic, jo que sóc així de descregut, i pensava, hòstia, doncs sí que em manteniu l'atenció una estona llarga, eh? Perquè vull dir, aquí hi ha matèria, saps? Sí, jo crec que és una obra que pares a nivell mental per l'espectador és exigent, i la gent hi entra, i veus que hi ha molts tipus d'humor diferents, no? I arriben moltes bromes diferents segons l'espectador. Paula Amàlia, ho hem de deixar aquí. També dic que al febrer vas estrenar pel·li amb el Dani de la Orden, sí. O l'estrenaràs? No, la vaig al febrer passat, l'hem estrenat. Perquè el Dani de la Orden ara està fent coses també i no para. Sí. També sèries, Benvingut a la família, El vecino, tal, tal. Vull dir que els últims anys... La família ja fa temps, no? Ja fa temps, sí. No, estic fent una mica de recuperació. Ah, en el moment IMDB. Més o menys recent de la Paula, així que endavant amb tot i que tinguis que segueixis tenint tanta feina. Moltes gràcies, nois. I que puguis venir. Jo feliç de venir. Sí? Doncs vinga, ja ho saps. Mira, aquesta es diu... com es diu? Rimapatxa Wesker. Què vol dir Rimapatxa? Pots agafar un vers, ara? A veure, agafa'l. Si tu vius el trote... Home, és que això és com anar amb bicicleta, al final. De veritat... Sí, sí. Wow. Què vol dir Rimapatxa? Saps que no recordo? Ho va posar la Paula Ribó. Algú de Apache? Sí, però era com Ribó... No, eren unes sigles que no puc dir d'un noi que li agradava la Paula i vam fer com una cosa estranya. Vale. Rimapatxa Western. Sí, sigles? Sí. R-I... Ja no. O sigui, Ribó, i a partir d'aquí ja no. Vale. Doncs mira, aquesta persona segur que surt a la cançó Julio Iglesias, que és excel·lent. Ai. Ens va dir la Paula que aglutina tots els nòvios que ha tingut a la vida, sí. I crushes diversos. Així que si voleu conèixer una miqueta, potser una pista més, aneu cap allà. Mentrestant, tots al teatre, a la tele i on faci falta, que us hi trobareu a la sopa, la Paula Amàlia. Paula, moltes gràcies. Adéu. Adéu. Visca el galope, no és culpa meva.